estem tramitant pressupostos i ordenances fiscals a l'Ajuntament i semblen com si no hagi passat res. Estem en un business as usual, com si, doncs mira, ja està, s'ha passat la pandèmia, s'ha controlat la part sanitària i ja està. I nosaltres el que trobem a faltar és dir, ara controlarà la pandèmia, tindrem una recuperació, evidentment que ve directament de l'apertura, però el que sí que necessitem urgentment és poder acompanyar per realment que aquesta reactivació arribi i arribi sobretot a tothom. Molt endeutament per part de petits comerços, de restauració, que es va facilitar molt ràpidament al principi, que va servir per sobreviure, sobretot al primer tancament, però que això també ha generat unes motxilles d'endeutament, de necessitats, de seguir pagant proveïdors, que ara hem de veure com les gestionem. El que ens preocupa i el que ens inquieta és que hi ha una sensació que ja està, que això ja està i que les conseqüències les patim. Primer que sanitàriament, evidentment, no està acabat d'encar, però sí que està en el gruix, sí que està les restriccions, però ara tenim unes conseqüències que hem de saber gestionar. I el que no ens podem permetre és una segona onada perquè estan ofegats amb l'endeutament, perquè també tota la societat s'està ressentint a nivell econòmic i, per tant, hi ha menys alegria. I ara això és fonamental. Per això insistim, els pressupostos del 2022 de totes les institucions han de fer un esforç, perquè si no, tot allò que venim fent, que possiblement ha sigut més que en altres crisis, però tot allò que hem vingut fent no servirà per res. I, per tant, és el pitjor dels escenaris.